Víctor Balbuena, soc alumne de l'Institut Vilatzara, faig segon de batxillerat i bé, doncs vaig començar aquest treball per el treball de recerca, que és un treball obligatori per a tots els alumnes de segon de batxillerat. I bé, doncs va sobre realitat augmentada, que és una nova tecnologia en desenvolupament que consisteix en una fusió de dues realitats. La realitat física, aquella que podem observar a ull nu, i la realitat virtual, que és aquella dissenyada per ordinador. Aleshores tot va començar perquè vam veure que a les classes de dibuix tècnic, concretament a l'àmbit d'axonometria, que és aquella part que s'ocupa de dibuixar sobre el paper les tres dimensions, hi havia un problema d'imaginació espacial. Costa molt fer-se una imatge mental de la figura que tu vols dibuixar, o vols representar, i si no te la pots imaginar, no la pots comprendre, diguem, no la pots dibuixar. Llavors el meu tutor em va presentar una nova tecnologia que és la realitat augmentada, aquesta realitat augmentada. I vam veure que realment ajudava molt a comprendre les tres dimensions i solucionava molt bé aquest problema. Aleshores vam començar a desenvolupar un programa que facilités aquest ensenyament del dibuix tècnic. I bé, bàsicament vaig buscar tots els diferents programes per realitzar-la. Vaig començar primer de tot per un plugin que es diu plugin AR Media, però que limitava molt perquè depenies del propi programa per visualitzar la figura. Jo volia crear un programa independent. Llavors vaig trobar la nova eina que són les biblioteques AR Toolkit. Això són uns arxius preprogramats que tu insereixes en la programació en Flash, amb unes ordres molt senzilles i ja et fa la realitat augmentada. Em va costar una mica trobar la manera de realitzar bé la realitat augmentada, però això d'aquí va ser la part més ràpida. El que més problemes vaig tenir va ser a l'hora de dissenyar les figures, perquè per la realitat augmentada tu necessites un tipus d'arxiu molt concret. I aleshores per aconseguir marcar les arestes de les figures i que així es distingissin bé les cares, vaig haver de buscar la manera de realitzar aquest arxiu. I finalment vaig trobar que es fa fent una sèrie d'exportacions a través d'AutoCAD, 3D Studio Max i Google SketchUp. I aleshores el programa definitiu són una agrupació de figures on tu tens l'alçat, la planta i el perfil, les tres vistes de l'axonometria, i això es presenta com un exercici als alumnes i si aquests no el poden visualitzar tenen la realitat augmentada per veure. I a mi m'agradaria que s'utilitzés en classes perquè és per lo que està dissenyat. Amb aquesta tecnologia facilitar als alumnes la comprensió de les figures. Vaig començar al setembre perquè durant l'estiu vaig començar un altre treball però que em va semblar... era massa complicat perquè era sobre una cinta que mesurava l'activitat cerebral i el cervell humà és massa inestable i cada dia les proves eren diferents, hi havia dies que semblava que es controlava i altres dies que no, i vaig veure que així no arribaríem enlloc i vaig buscar aquest nou treball. Si entres al meu blog, és victorbalbuena.blogspot.com, trobaràs l'aplicació i tota la informació, la presentació en PowerPoint, el treball escrit, tota la informació sobre el meu treball.